Com faig habitualment, m'he agafat dues cançons. Una és d'un grup, d'una banda de música que segurament algú coneixerà, que són els Beatles. L'altra és una cançó d'un altre grup coetani amb els Beatles que es deien els Hollies. No sé si aquestos els coneixereu. Bé, el títol de la cançó dels Beatles es titula The Long and Winding Road, que vol dir el llarg i sinuós camí. I el títol de la cançó dels Hollies es titula He ain't heavy, he's my brother, que vol dir no és un passat, és el meu germà. Bé, amb les lletres d'aquestes dues cançons he fet una mena de poti-poti, que no sé com m'ha quedat, segurament currible, però ho he fet amb el pensament de donar una mica de ganes, d'optimisme, amb tot per lo qual nosaltres estem aquí. I diu així: el llarg és, el camí és llarg i tortuós. Carregats estem de tristesa. El cor de tots nosaltres no és ple d'alegria. És un camí llarg, llarg. Mentre esperem arribar, per què no compartir-lo? I arribarem segur, malgrat no sapiguem com. Prou forts som per portar-lo. No serà pesat si el compartim amb els nostres germans. Així que caminarem fent moltes voltes sinuoses. Això ens portarà qui sap a on, però som forts i amb tots ells, els nostres germans, haurem de suportar diverses càrregues, car el benestar de tots també ens preocupa. No ens deixeu aquí aturats, fa molt de temps que esperem. Aquesta porta mai desapareixerà. Hem vist aquesta porta en la salvatge i ventosa nit, en què la pluja es va endur un tol de llàgrimes, llançades cada nit, malparint de dia, plorant de nit. Per què aturar-nos aquí? Us avisem, anem pel bon camí. Moltes vegades hem estat sols, o sols hem sigut pocs, malgrat que ho hem provat de totes maneres. Però tot i així, el camí és llarg i tortuós, i ens fa tornar a aquest camí que pujada fa. Bona nit.